Sí que es pot. Doncs li traslladem ara mateix al nostre convidat, el senyor Nuet, coordinador general d'Esquerra Unida i Alternativa, diputat del Parlament, membre de la mesa. Què tal, com estem? Hola, què tal? Molt bones. Doncs ja veu quin serà que tenen organitzat vostès. Creu que el grup parlamentari de Catalunya Sí que es pot corre perill de trencar-se si aquest debat es trasllada a les bases de Podem, per exemple? Bé, jo desitjo que no, no? Evidentment, jo crec que al final el que pot passar al 100% no ho sap mai ningú, però jo crec que estaria bé que trobéssim un punt de trobada, que prenguéssim de l'experiència d'aquest any que ha passat, d'aquest període legislatiu, i en tot cas que aquest debat ens reforcés, perquè sempre vol dir que quan hi ha debat és que analitzem que hi ha coses que es podrien haver fet millor, que les farem millor i que anirem millor, no? Per tant, en tot cas, jo el que espero és que el grup surti reforçat d'aquest debat i a nosaltres no ens fa por debatre, com ja es pot comprovar aquests dies, i fins i tot a vegades hi posem hasta les càmeres i els micros perquè tothom conegui a vegades, potser amb excés, el que estem debatent. Però som davant d'un problema de protagonisme, d'un problema d'una visibilitat que s'ha de traduir, és un pique, diríem, entre Fatxín i Coscu, que, com deia ell mateix en un article, una carta al Crític, el diari El Crític, que ha acabat fent esclatar també i fent públic aquest debat. Jo crec que l'Albano tenia raó en una cosa que deia, no és un debat de dues persones, és un debat polític, molt més profund. Té a veure amb que jo crec que el nostre espai polític està en una situació d'efervescència, i ho dic en positiu. Estem en una situació en què s'ha polititzat una part nova de la societat, que abans, d'alguna forma, s'ho mirava, que està participant en política, i això vol dir que els motllos polítics clàssics o antics doncs ja no funcionen. S'han de tenir en compte, tenen valors positius que els hem d'incorporar, però ens hem d'obrir a tanta gent que vol fer política d'una manera diferent, que ve dels moviments socials o que ve del sofà de casa seva, però que ara vol fer política. I, per tant, hem d'adaptar-nos d'alguna forma, hem d'entendre, hem de facilitar que aquesta gent faci política. I això vol dir que a vegades hem de ser crítics i autocrítics, que ens hem de mirar, que hem de revisar com fem les coses, i per tant a mi aquest debat crec que, en sèrio, ho he dit abans, crec que ens enfortirà, perquè d'alguna forma farà que algunes coses que fèiem i que eren millorables les millorem sí o sí i cobrim un nou període. Tinguem en compte una cosa, jo crec que Catalunya Sí que es pot és un tram important d'un camí més llarg. Per tant, l'hem de valorar, però hem de mirar el camí sencer. Un camí sencer que vol dir que entrarem dintre de molt poc en la creació, en la constitució d'un nou espai polític, que els actors de Catalunya Sí que es pot hi participaran i que n'hi hauran d'altres. Hi haurà de Colau. Evidentment, i sobretot gent independent. Gent independent que ara no està fent política i que davant d'un projecte nou, amb nous actors, amb noves persones, amb noves formes, dirà ara jo m'apunto. Doncs bé, hem d'estar preparats no només perquè la gent s'apunti, sinó per deixar-los un espai perquè puguin fer política, perquè ens puguin ensenyar coses, perquè puguem aprendre, i també perquè alguns dels partits que hem estat fent coses fa anys també puguem explicar el que hem fet i la nostra experiència, perquè a vegades hi ha errors que no cal repetir-los. Nosaltres tenim un llarg historial de trencadissa. Doncs bé, a la gent que arriba li dic, escolta, t'ho explicaré perquè no ho tornis a repetir. El PSUV té 80 anys d'història, per exemple, no? Sí. I ha anat canviant de cicles i de fórmula, no? Clar, Vostè ha fet d'home bo, en aquest cas, en aquesta batalla, o...? Bueno, crec que la gent d'Iniciativa i la gent de Podem... Perquè, si repassem la Constitució del grup parlamentari, em sembla que ho podem veure en un grafisme. Hi ha 4 diputats de Podem, 4 d'Iniciativa, 2 independents i vostè, representant d'Esquerra Unida i Alternativa, no? Però jo crec que la gent d'Iniciativa s'ha de trobar còmoda en el grup parlamentari, però la gent de Podem també. I, per tant, quan es fan plantejaments des de Podem o des d'Iniciativa, tots tenen una part de raó, però també tots s'han de donar compte que no poden sortir-se'n amb tot el que volen. Per tant, jo crec que Iniciativa ha de donar un pas endavant, ha de fer mig camí, i Podem ha de fer l'altre mig. I en aquest punt estic jo, o estem nosaltres, en el punt de trobada, perquè és important que el grup millori, però és important que el grup segueixi. Avui he transcendit aquesta carta que ha enviat el senyor Rabell, trasllat a vostès, una proposta per mirar de superar aquesta crisi interna, i hi ha com una distribució. El debat de la qüestió de confiança de la setmana que ve, el portaveu seria ell mateix, en Lluís Rabell. El de política general, un representant, un diputat o una diputada de Podem. El debat de pressupostos, en Joan Coscubiela, diputat d'Iniciativa per Catalunya, Verds, aquí en fi no ho posa, però un diputat d'Iniciativa
d'iniciativa, i el debat de totalitat a les lleis de desconnexió presentades, el Codi Tributari de Catalunya, un diputat de Podem. No es diu res de la Comissió d'Economia, que em sembla que era una de les exigències que feien Dante Fachin, en el cas d'Àngela Martínez, a la Comissió d'Economia. No sé què li sembla a vostè aquesta proposta d'en Lluís Rabell, si això pot acabar de cohesionar. Jo crec que el Lluís i també l'Albano han anat fent propostes i s'han anat aproximant, perquè el debat polític de fons, que algú es podria creure que ens estem repartint cromos, és que aquest període legislatiu té una importància política cabdal. I, per tant, qüestió de confiança, debat de política general i pressupostos és un paquet polític que vol dir que el procés està en una situació d'estancament, tindrem uns debats claus i depèn què en surti d'aquí, jo crec que hi haurà una sensació que estem en una fase potser diferent. Per tant, el que volem és que es visualitzin tots els actors polítics perquè que parlin diversos és una de les nostres riqueses. I això és molt important, I així ho estem analitzant. Però per dir coses diferents, per exemple, el tema pressupostos, és diferent la posició dels diputats de Podem, dels d'Iniciativa, de la seva pròpia? Vostè és partidari, per exemple, que es negociïn els pressupostos del govern català? El grup sempre fa un debat polític de cada qüestió. Ara estem discutint què farem i què votarem amb la qüestió de confiança. Per tant, el grup ha arribat ja a uns primers acords que volem escoltar què diu el president, perquè hem establert amb el president un diàleg positiu, i això és una novetat, i per tant, si això evoluciona positivament i el 28 de setembre escoltem, doncs, part de les coses que nosaltres creiem que són importants, doncs estudiarem què votem. Per tant, no tenim una posició negativa d'entrada. I això el grup ja ho ha acordat, per exemple. En debat de pressupostos farem exactament el mateix. No tenen una posició negativa d'entrada vol dir que vostès en la qüestió de confiança s'abstindran? No hem decidit el vot. El farem en el darrer moment, després d'haver escoltat el president, però això és una actitud, també vol dir que l'estem escoltant, perquè estem dialogant, ja en aquest moment. Veurem què donen de sí, potser quedem decebuts i al final, doncs, no. Ara, potser, quedem sorpresos gratament en la línia de la voluntat que té el president de dir que vol obrir això. Passarà o no passarà? No ho sé. També el president té altres pressions que potser li impedeixen fer aquestes coses. Però és el que el país necessita. Jo crec que llavors vol dir que Catalunya sí que es pot estar enmig d'un debat que és imprescindible, que el procés no s'estanqui, que el procés no caigui, que el procés no fracassi, perquè llavors fracassaríem tots. Crec que seria un fracàs global de la societat catalana, i per tant, què vol dir eixamplar-lo? Amb quina Catalunya s'ha de comptar? Amb quines forces polítiques i socials? Doncs nosaltres fem una aportació que pensem que és important, no? Doncs això és el que el grup està discutint. I llavors diem, bueno, i això qui ho pot explicar? Doncs bé, després ve qui el pot explicar, que d'aquest debat sembla que és l'important, quan, en canvi, els elements polítics són el 80 o el 90% del debat, no? I bé, a mi em representa l'Albano, és el meu amic, el meu company, i a mi em representa el Joan Coscubiela o el Lluís Rabell. I després del debat, algun d'ells ho ha d'explicar. I miri, si un porta un debat i l'altre en porta un altre, les propostes que estan fent Podem i Iniciativa són jo vull fer aquest i jo vull fer aquest. I els dos, doncs, fan propostes contradictòries, però, bueno, jo a vegades els vaig dir, però escolta, llancem una moneda i el que li toqui en fa un o en fa un altre. Però què vull dir? És que estem parlant de coses que estan a 1 mil·límetre de distància. Per tant, acabem-ho de parlar i solucionem-ho. Parlant d'amics, expliqui'm o ajudi'm a entendre com és que vostès, a nivell espanyol, no dic a Catalunya, que on en Comú Podem ha sigut primera força, però a nivell espanyol, aquestes últimes eleccions, Podemos i Izquierda Unida han perdut 1 milió de vots. Bueno, jo crec que això ja està bastant explicat, per què ha passat, no? D'aquest milió de vots, uns 350.000 són vots d'Izquierda Unida, que van votar a Izquierda Unida el 20D i no la van votar el 26J. Si van en Podemos no... Exacte, hi ha una part... Perquè s'han sentit maltractats? Perquè Alberto Garzón anava de número 5? Perquè hem estat durant tot un període separats i ara ens juntem. Hi ha una part de gent que això necessita... Però si t'ajuntes per perdre 1 milió de vots, fas el negoci de Robert de les Cabres. Però en treus 5 milions i pico. Vol dir que històricament ningú havia tret 5 milions i pico de vots, no? I a Podemos li ha passat alguna cosa semblant. Una part de gent de Podemos, crec, o de vot, la gestió que es va fer entre el 20D i el 26D doncs no li ha agradat i després és una gent que va votar el 20D. És una gent que no estava polititzada i que diu, bueno, ara he votat el 20D. Escolta, tens que tornar a votar. Home, escolta, jo ja he votat.
No? O sigui, és una gent que podríem dir haver-la fet votar va ser una cosa molt important, però no tenen una continuïtat en el seu comportament polític. Per tant, hem de seguir treballant. Ara bé, quan havíem tret més de 5 milions de vots, que vol dir que són més de 5 milions de vots a favor del dret a decidir del que decideix Catalunya. Però això no havia passat mai. Per tant, això és un cos, una força, que l'hem de valorar en positiu. 71 diputats, crec que si alguna vegada fa un any ens haguessin dit que trauríem 71 diputats, haguessin dit que el que ens ho explica ha begut un parell de copes i que és impossible. Julián Guita ja deia programa. Sí, però el Julián Guita en va treure 21. Imagini's, i ell ara s'ha implicat molt en aquesta campanya, de 21 a 71. Bueno, alguna cosa està canviant en aquest país. Escolti'm, parlant de programa, si torna a haver terceres eleccions, quina bandera aixecaran? La del referèndum? Dic perquè, clar, 1, 2, 3... Perquè el referèndum ha donat en 2 ocasions prop d'1 milió de vots a Catalunya. Sí, però si quan arribes a la plaça de les Cortes et diuen Turut Viola... Bueno, això ho diu el Partit Popular, això està claríssim. I el Partit Socialista. El que hem de fer és derrotar el Partit Popular i el que hem de fer... No sé, jo he sentit el senyor Homs que diu que pràcticament té garantit el vot al senyor Sánchez, i ho entenc, perquè fa falta parlar amb algú que almenys vulgui parlar, no? Diu, si no hi ha referèndum, diu que no el votaran. No, a veure, jo crec que té que haver un compromís amb el referèndum i que té que haver un diàleg perquè Catalunya necessita milers de coses. Jo cada dia que passo per Sagrera veig aquella estació ruïnosa i em cau l'ànim als peus, no? Necessitem un canvi a Madrid, no només pel referèndum, sinó per tantes coses que necessita Catalunya. El que queda clar és que no volem el Rajoy. I ara mateix, doncs, si no volen el Rajoy, creu que serà possible tirar endavant una entesa? Bé, jo crec que, en primer lloc, el senyor Sánchez té que donar la idea de si el dia 1 se'n surt o no se'n surt. Desitgem que se'n surti, perquè aquests barons al PSOE que diuen que governi el PP, doncs no sé si són del PSOE o són del PP, no? I si el senyor Sánchez diu que sí, que vol fer un govern amb la gent de Podem, i la gent del Partit Democràtic, com jo he escoltat, diuen que els agradaria un govern també del senyor Sánchez, vol dir que hi ha alguna cosa que es pot moure. Ho hem d'intentar, perquè realment 4 anys més, o 3 o 2, amb el senyor Rajoy o amb el senyor Rajoy i un pacte amb Ciutadans, crec que els catalans i catalanes ens portaria al límit dels nostres nervis. Acabem per allà on hem començat. Si això prospera dilluns, la proposta d'en Lluís Rabell, creu que Podem, o les bases de Podem ja no arribaran a decidir-se, a pronunciar-se sobre com s'ha d'organitzar? Bueno, crec que encara hi ha un marge de negociació. La proposta del senyor Rabell és pràcticament també la proposta d'Iniciativa per Catalunya Verds i després hi ha la proposta del senyor Albano Dante, que és la de Podem. Les dues jo les firmaria, o una o l'altra, que les dues són bones. Ara, com que les dues no són possibles, hem d'arribar a una tercera, però és el que li deia, quan estem a 1 mil·límetre de distància, i potser al començament estàvem més allunyats, vol dir que falta el darrer tom de la voluntat política. Estiguem a l'alçada del país, és l'únic que demano als companys, perquè el país necessita una força com Catalunya sí que es pot, En Comú Podem, la idea del comú pot canviar Catalunya o pot ajudar a canviar-la, i per tant crec que hem d'estar a l'alçada d'això, que és el més important, i no tant si jo porto un tema o en porto un altre. Doncs moltes gràcies, senyor Nuet, gràcies per haver-nos acompanyat aquesta nit.